Arriba al Liceu Benvenuto Cellini, d'Héctor Berlioz. El muntatge el firma Terry Gilliam, un director de cinema conegut per pel·lícules de culte com Brasil o Por i Fàstic a Las Vegas. Però també, sobretot, per ser membre dels Monty Python. Ell era el responsable de les animacions i la imatge gràfica del grup còmic. Com a cineasta, sempre se l'ha etiquetat de teatral i fa 4 anys, per fi, li va arribar l'encàrrec de muntar una òpera. Seria La Damnació de Faust, també del compositor francès. Absolutament desconeixedor de la lírica, l'English National Opera el va juntar amb una directora i coreògrafa de llarga experiència, Lia Hausman, amb qui ha tornat a repetir per afrontar la seva segona òpera i el segon Berlioz. I think we immediately felt we were speaking the same language. And it was a surprise to all of us that it was a great success. As we all know, Berlioz is a problematic but wonderful composer to work with, and it suited Terry completely. He said, I love this opera because no one's done it well, so we can only fail. And in many ways, that's like all of his work. Terry Gilliam és conegut per projectes mastodòntics, complicats i sovint fallits. Un dels fracassos sonats va ser la cancel·lació, ja enmig del rodatge, de la seva ambiciosa adaptació de Don Quixot. Una sèrie de despropòsits recollits en aquest documental. Aquesta biografia l'entronca amb el protagonista de l'òpera, Benvenuto Cellini. Aquest artista del Renaixement italià, amb una vida personal i professional absolutament caòtica, que va inspirar Berlioz. It's the story of an artist who is struggling to create, and that's an ever fascinating subject. Certainly for Terry, it reflects his life. He and Cellini are like this. You know, there are many, many moments that I've seen him in despair trying to create something, not knowing how to do it. He struggles to create, and that's kind of what makes it fantastic. If he didn't have the struggle, I don't think it would be as brilliant and as genius as it is. I una de les principals lluites de Gilliam i Lia Hausman per donar forma a la seva segona òpera Plegats va ser trobar el decorat adequat on Cellini pogués viure tots els seus embolics. But eventually we landed with sort of references to the artist, to Piranesi, and his sketches of the Cacciari as a kind of early version of surrealism and somehow reflecting the interior of Cellini's mind, the interior of Cellini's world being very confused, upside down, never ending. He's always searching for a new passage. From those illustrations, we made them look three-dimensional. But then from that, Terry has very visual ideas himself. So things that come in, people will recognize with the Monty Python things that he did there. So there's certain aspects of his creativity, which are signatures. And we keep to those signatures because it's his name is the creator of this piece. El resultat és una escenografia que operaris, disfressats i camuflats enmig dels intèrprets, mouran contínuament durant la representació. Aquests dies, Aaron Marsden, el seu coautor al costat de Gilliam, l'instal·lava a l'escenari del Liceu. Després, Hausman assaja amb prop d'un centenar de persones que apareixen en escena. 10 solistes, 6 nens, 13 acròbates i 70 coristes. Són molts artistes fora del seu medi habitual. Gent de circ en una òpera i cantants de tècnica exquisida participant del carnaval esbojarrat que conté aquesta peça. We should smell blood. I try to assure everyone and give them an atmosphere where they feel like it's okay to really fuck up. That's fine. And it's almost the first thing I say is please make mistakes. Make as many mistakes as you can. And usually of the mistake, we make something fantastic. And therefore, those people who are in a new element relax a little bit because everyone is nervous if it's... singers are especially nervous with one another. They're afraid to disturb
you know, the others singing. And I say, disturb each other. That's what rehearsal is for. That is the definition of a rehearsal. We disturb one another. Perquè tot aquest engranatge intricat pugui funcionar, Gilliam i Hausman necessiten la complicitat de qui acaba portant la batuta durant les funcions, el director musical Josep Pons. I think Maestro Pons, he understands this production and the piece in exactly the way I understand it. I hear him relating it to many things. I mean, I learn things from him. Berlioz és un gran precursor. O sigui, Berlioz aporta una orquestra que no existia llavors. O sigui, no s'entendria bé certes coses de Wagner sense que hi hagués hagut Berlioz. I això li va dificultar, diguem, la seva comprensió en el seu temps, també. Berlioz va ser un compositor maleït, una mica com li va passar al mateix Cellini, no? I crec que li fascina Cellini, precisament també per aquest caràcter arriscat i per aquest caràcter de jugar-s'ho tot a una sola carta. Aquest tret també el comparteixen els dos directors d'aquesta peça sobre un artista que es veu incapaç d'enllestir l'obra que li han encarregat. Sure that Terry wanted to quit many times. In fact, both of us sometimes threw our hands up and said, this is impossible. Finalment, aquest disbarat ha estat possible i ja han estrenat el seu Benvenuto Cellini a Londres i a Amsterdam. I aquest diumenge ho faran a Barcelona. És que sense art, què som, no? Què som, no? Què som? Som cargols? Som plantes d'aquest jardí? La capacitat que puguem tenir de transformar la por, l'angoixa, la depressió, l'avorriment en estil és una qüestió genètica. És a dir, la capacitat de crear símbols, aquest és l'ofici de l'artista. Aquí en Tegrasón la diversidad es la riqueza. Cuando se trata de crear, nuestro mayor potencial es la diversidad que existe en el aula de Tegrasón. Los niños juegan, se divierten, ¿no? Tocan, crean juntos. Es muy importante que ellos creen con su propio material lo que ellos tocan. Los conciertos son producto de ellos y es muy importante que ellos se diviertan. Com cada setmana, aquests nens es preparen per l'assaig d'una formació musical molt especial. Toquen a l'Orquestra Infantil i Juvenil d'Odacors del Poble Sec, una de les tres orquestres d'Integrasons, una associació que, a través de la música, treballa per la integració i l'educació de nens de centres socials, d'escoles i d'instituts públics de Barcelona. Un projecte social, educatiu i artístic present al Poble Sec, al Carmel i a la Zona Franca. Principalmente creo que nosotros podemos ayudar a los chicos en su ámbito más próximo, es decir, que generen lazos afectivos y de apoyo con los otros niños y niñas de la orquesta. Luego que a partir de todo el crecimiento que logran aquí con nosotros y con sus compañeros, logren exportar este crecimiento a la escuela. Y en el tercer nivel sería que logren exportarlo a su nivel familiar. Lo veo pues más, digamos, más integrado con otros niños, sobre todo lo que le gusta mucho y está muy interesado por la música. Es una faceta que se ha despertado en él que él no la sabía. Y después, bueno, como él también ha sido muy activo al tener que digamos, tocar con estos instrumentos, pues él disfruta pues una barbaridad. Des del primer dia, els nens improvisen i creen música amb instruments de percussió. Integrasons ha elaborat una metodologia engrescadora i eficaç. Cadascun d'aquests gestos
forma part d'un llenguatge de signes per improvisar en temps real i de forma estructurada. Aquests nens n'han d'aprendre més de 50. Un signe seria aquest, que és tots junts, aquest, tocar una nota llarga durant fent trinos durant que, fins que el director et digui fora. Com toquem més de 5 instruments cadascú, tens que guardar les músiques, els tons, i és molt difícil, això. A Integrasons, els alumnes van de la pràctica a la teoria. A partir de la creació i l'escola, introdueixen elements del llenguatge musical. He après a fer semicorxera, no sabia ni el nom, no sabia res, i també he après l'escala cromàtica i un munt de coses, com tocar, i el piano, el pianissimo, i això. Nosotros les enseñamos música, les enseñamos técnica, les enseñamos a leer música, pero sobre todo a crear, a aprender a crearla. ¿Y cómo? Con un desafío extra que es aprender a crearla entre todos, participando todos juntos de ese proceso creativo. El Borja és un dels integradors socials que hi ha rere un projecte que ha apostat fort per la música com a activitat educativa. La música és més íntima, és una cosa més íntima, que pot arribar a treure coses interiors teves que potser ni ho sabies. En aquest aspecte, el futbol i altres esports, que estan genials, crec que potser amb algun aspecte no l'acaba de tractar del tot. I la música és més integral, tracta molts aspectes. Només te diré una cosa, que nosotros cuando empezamos a venir aquí, al mes y medio de empezar ellos a ensayar, se hizo el primer concierto. Y no te voy a engañar, pero yo fui uno de los que se caían las lágrimas. Vale. Tenemos, vamos a repasar el corte, ¿vale? Tanto que gusta, gusta. El otro día no estabas. Llegábamos después del ritmo ese, tanto que gusta, gusta, plan, papam, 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 pam. Es igual que al principio. Por eso ahora tampoco. Los ritmos son agudos. Trabajar aquí es completamente distinto. Te llena mucho. Ves, bueno. Ves chicos sin ningún tipo de exigencia por el tipo de enseñanza que es, no tiene ningún tipo de exigencia en cuanto a resultados, ninguna expectativa musical, y en cambio la respuesta que te dan ellos musical y personal es muy grande. Es una gran satisfacción saber que si nosotros logramos incidir en una persona aquí, en un ámbito concreto de enseñanza, y de ahí este niño se ha enriquecido para todos los marcos de su vida, creo que este tipo de indicadores son los que nos devuelven la importancia de la educación en una sociedad. Podreu gaudir de l'Orquestra Infantil i Juvenil del Poble Sec el dimecres 18 de novembre a El Molino de Barcelona. La teva actitud és el teu destí, assegura l'historiador grec Heròdot. Molts segles i molts cotxes després, l'industrial Henry Ford ho confirma dient: tant si creus que pots com si creus que no pots, l'encertes. L'actitud és el nostre destí, i el físic Stephen Hawking ens avisa que, si estàs enfadat o et queixes, la gent no tindrà temps per tu.